Jo vaig començar amb el lliure, que també hagués pogut ser escenògraf o il·luminador, perquè jo no feia fotografia. Però esclar, m'interessava estar allà. I com va sorgir aquesta evolució cap a la fotografia? Perquè una de les coses, jo també m'agradava la fotografia, però una de les coses que era possible amb el lliure d'estar amb aquest equip, que d'entrada hi érem i vinga, fèiem, doncs era la fotografia. Fer fotos és fàcil, si saps el que has de fotografiar, però ja el Fabià i els directors ja se'n cuidaven igual com orientaven els sectors, també que tot l'equip sapigués què fèiem, no? Com, per exemple, mira, aquí veus la Carlota, aquí estava estupenda en la seva edat, fer tot això, i que també van portar textos importants, no? Que aquí encara no es veien. Una mica igual el lliure, el Fabià va començar amb el Mahagoni, també amb els músics, amb el Carles Santos. I no sé, tot tenia un sentit el fet d'estar, de poder estar allà als assajos del balcó. Clar, jo quan vaig recordant ara els assajos era increïble, vull dir, estar allà i que el Pasqual doncs expliqués, mira aquí que jove, expliqués el per què, cada cosa, etc. I anaves fent fotos. Però aquesta foto és la fotografia d'algú que està molt, molt dins d'aquest grup, és a dir, perquè te pots apropar moltíssim. Sí. Pots entrar en una intimitat que potser algú que només apareix esporàdicament. Clar, la teva posició era molt privilegiada, perquè acabes captant unes imatges que t'ascendeixen amb aquesta distància és algú que està implicadíssim i que pot apropar-se tan dins el que està passant, que són moments molt íntims, perquè no qualsevol pot entrar a una sala d'assaig. No, clar. I estar allà i desaparèixer d'alguna manera, és a dir, integrar-se dins d'aquest procés, és a dir, tu ets conscient d'aquest privilegi que... Jo soc molt conscient d'això, per això et dic que és millor a la vida que poder anar a un assajos d'aquests, no? Que podies fer. A més, els actors ja tots es coneixien, i llavors sabien que sortiran bé les fotos, no? Aquí la Carlota mateix, i que també s'acostumaven a aquesta qüestió que té la màquina de fotografiar i que no té el vídeo, que fa soroll. Llavors, esclar, aquest soroll al principi, però al final ja estaven acostumats. I hi havia gent hi havia actors a vegades que es havien queixat de que quan ell actuava no sentia soroll. Tant s'havien acostumat? Clar, llavors diu, a mi no em fotografia. Aquí érem un equip, és que era una família estupenda, no? Aquest és el terme precís, família? Sí? Era això? Sí, bueno, era, no sé, si família o... Família és un complex. Perquè la paraula pot semblar... No, érem un equip de gent il·lusionats i que sabíem que ens havien donat o jugat una sala gràcia i que allà ens la vam arreglar, és com allò de la família, no? Una mica vam pintar, ens ho vam fer i fèiem coses. Esclar, en aquesta família, el pater de família era el Fabià, però Fabià tenia molt clar què teníem de fer. Va ser el Fabià, el que deia abans, de l'orquestra, de la dansa, no sé, Hi havia moltes converses amb tu respecte a quina imatge volia... No el que ells volien, sinó... Jo feia fotos, en feia mils, per això hi ha tantes fotos. I llavors, una mica, el Fabià, doncs era allò que les portava, i el Fabià, bueno, ostres, està bé, entens? Era el Fabià, un cop fetes les fotos, les que després inclús es triaven
pel programa. Encara que en tota companyia de teatre, i sobretot una cooperativa, sempre s'ha de mirar que el programa han de sortir tots i que hi ha les fotos estupendes que tal, i després algunes, perquè esclar, si no surt aquest actor, què, no? I que potser no és tan bona foto, però esclar, han de sortir tots. I arribaves a sorprendre el propi Fabià? Jo suposo que sí, no sé. No, és que el Fabià mai es donava per sorprès, no, això no. El Fabià era molt crític. A vegades no calia dir res, amb una mirada ja veies que allò no anava. I un cop fora el Fabià et notes allà que molta gent opina i dius, si hi hagués el Fabià no diries això, m'entens? És com... I després, mira, les coses ja... Tenia autoritats. Tenia autoritat. Moràric. Sí, li van donar l'autoritat. I tots la trobàvem molt bé, la seva opinió del teatre. Et preparaves molt les fotografies? Sabies en quin moment havies de... No, vull dir, una mica jo hi anava, doncs que jo hi anava diverses vegades. I doncs que al lliure no tens un punt de vista, no és un escenari que tens allà al davant, sinó que pots... Jo una mica era fer unes fotos... Això era un repte per tu, entrar a la sala i que el cop era diferent? Sí, però bueno, també una mica, vull dir, al principi de les fotos així una mica ja bé, perquè jo havia començat fent fotos de teatre i altres coses, també hi havia el Fabià, el Quiriquibú, etc. Però el Terra Baixa que va muntar, i llavors per això, diguéssim, hi tenia una relació, perquè el Fabià, suposo, també havien vist aquestes fotos, no? I aleshores per això em van dir, mira, fem això, si vols venir, vine, tal. I ja està, i per això hi vaig anar-hi, per això hi vaig... Però, vull dir, al conèixer l'obra, també una mica a vegades et posaves en un lloc, i no, per no recórrer massa, i feies les fotos d'aquest, l'endemà potser ho feies a un altre lloc. No era allò que últimament és que el fotògraf va i fa fotos una hora, una estona i després se'n va, no? Vull dir, no, esclar, ja has de ser-hi, sobretot amb un muntatge que té molts punts de vista. I has d'estar avall, amunt, tal, i després ja cap al final que ja et coneixies, ja saps el que passaria, ja anaves preparant, perquè saps ara sortirà per aquí, ara passarà això, i ja estaves preparat a fer-ho. Però hi ha vegades hi ha imatges, fotografies, que es veu clarament que aquella és fruit del moment. Sí. Tenim aquella foto amb el Lluís? No, esclar. Que és el resultat d'estar-se hores i de repente dir, ara. Perquè això no estava previst, dir que... No hi havia cap foto preparada. Tot era... En algunes escenes ja sabies, com tu dius, tu ja havies estat més d'un assaig, aquesta. Sí, però això passava sovint. El Pasqual diu, surt i ell fa la indicació directa. Això és estar-se hores i capta. No tant. Els assajos, sobretot això, que era al principi, jo estava allà i anava fent. Vull dir, aleshores el Pasqual també era un d'aquests que estava molt a l'escena i feia coses. Vull dir, no estava pensat que seria així, no? Ara amb el digital, que ja faig molta trampa, encara que hi hagi gent que digui que no retoqui, doncs hi ha moltes fotos que si aquesta no és tocada, és així, però hi ha moltes fotos que si interessa per la composició sí que puc ajuntar fotos i fer. L'important és que no es noti. Vull dir, la majoria de gent noten coses que no són veritat. En canvi, les que són veritat, que les he manipulat, no és perquè hagi fet una diferència del que passa, sinó per fer més autèntic el que estava passant, doncs he posat... És qüestió de... Per això a vegades m'hi dedico més
ara en les fotos, perquè totes les vaig mimant, no? I les vaig, que sigui un moment. Però aquest moment era així. La majoria d'assajos està fet sobre l'escenografia del muntatge anterior, perquè no teníem sala d'assaig. Llavors això era l'italiana, que era més fàcil d'estar, perquè això és l'escenografia d'aquest que hi havia les gallines i d'Andeng, entens? Llavors, esclar, aquella foto era més fàcil de fer, perquè jo no tenia un diferents jocs on posar-me, sinó que estava aquí on estan aquestes dues, no? I des d'aquí era fàcil fer aquesta foto. És com mirar a través del forat d'una porta, no? Sí. Sense tu això seria impossible. No, amb algú que fos a l'equip, que la vocació no és ser fotògraf, sinó soc un narrador gràfic del que està passant. Això és magnífic. I llavors hi tenia molt de temps i anava. Després les coses ja van ser diferents, no? Perquè, esclar, és molts així com el Fabià o aquests directors que a mi m'ha agradat treballar, el Pasqual o Mario Gas, li agrada doncs, veure les fotos i mirar-les i tenir interès. Jo m'he trobat amb directors que tan users, que ni se les miren les fotos, no donen importància. Però vull dir, això també depèn molt del director, que el director tingui un interès en fer. Clar, són fotos d'algú que s'està moltes hores. Sí. Mitja vida. Sí, no, la meva vida era el lliure. Com tots aquests principis, la vida era el lliure. El lliure és part de la meva vida. I en algun moment vau començar a tenir la sensació que estàveu fent història, que això tindria una repercussió? Clar, en aquest moment s'està vivint i no se sap què passarà al futur, però d'aquí no res farem 45, 50, no? Ja hem passat els 40. Després, quan el país, que també tot ha sigut aquest país, sabem com van les coses i com va la cultura, seria dir, fem història, sí, quan diem, bueno, anem a fer un centre dramàtic, anem a fer un teatre nacional de Catalunya, es context que ja hi ha el lliure. I quan el lliure dius, home, podem anar al Romea i fer el centre dramàtic, no, llavors resulta que no. Perquè no sé per què, no interessa. Jo suposo que és una qüestió de polítics i jo què sé, no? Uns que són d'aquí, uns altres que són d'allà. El teatre lliure sempre ha sigut d'esquerres i, bueno, és igual. I que potser la gràcia de tot això, és a dir, el lliure és perquè potser al principi de tot evidentment s'estava vivint un moment sense consciència del que seria després. És a dir, jo crec que la gràcia és l'energia que s'abocava aquí sense cap expectativa de res, no és per plaer. Clar, sí. No, naturalment, només era això, no? Vull dir que tots estàvem ansiosos de que s'acabés la dictadura, com deia abans, i llavors era una explosió que va ser i que tots els hippies de llavors i tal, doncs vinga, van fer, dius, home, ara vinga, aquí podem fer, estupendo, i era com una il·lusió de fer, no? Mai havíem pensat en fer història. Hi havia molts grups que van sortir, el Joglars, el de Gom, el Tricicle, que tampoc pensaven en fer història, era una mica... Ara podem fer-ho, ara la censura, doncs, encara que després el llibre també va tenir moltes coses censurades, però bueno, podíem fer-ho. D'aquests anys inicials, volíem destacar, hem triat la vella Helena, perquè vam pensar que segurament potser va ser un dels moments més divertits de la història de la companyia. Sí. Molt intensos, veiem imatges com aquestes. Aquí vam fer tota la galeria de dalt, que hi vam posar, i vam fer aquesta foto a la galeria que anava sobre l'escala, perquè, esclar, allà no hi havia gent. I després, com els altres hi havia públic,
doncs completava. I aquí vam posar tot aquest equip que estàvem allà treballant al llibre. Esclar, gent entranyable, la Sunyer, tots aquests eren de l'equip del llibre, que molts hi anaven, participaven com per ser-hi. Jo estic allà amb la gorra perquè, esclar, vaig apretar el disparador automàtic i corrents vaig posar. Això sí que va ser una transformació absoluta de la sala. Sí, era un moment de més possibilitats. El llibre també va tenir un públic des d'un principi, va respondre molt i també hi va haver-hi possibilitats de fer coses més grans, no? I que en certa manera també ja necessitàvem un espai més gran. A continuació d'això, doncs, la Vella Helena va ser, sí, el Fabià. Aquí la Vella Helena va ser Fabià. Perquè, esclar, tota la pintura, les pintures gregues de l'època i tot això era... Esclar, jo si fos director voldria tenir de escenògraf Fabià Puigcerver, perquè ell et feia un esbós i et deia, mira, aquesta porta per quan surti aquest actor, i aquesta... O sigui, ho tenies, tot estava pensat. El Fabià era un pensador, ho tenia tot pensat. I tot treballat, perquè ell sí que era un que només estava pel lliure. El Fabià vivia el lliure, no feia res més. I quan tenia de fer una escenografia a Madrid amb el Pasqual, així que li deia, estava allà a Madrid remugant, ja me'n vaig, no? Escolta'm, aquí no m'expliques, no? I ja està, mira l'Anna. Allí va fer 10 anys que es va morir. Però això, clar, aquí tothom feia de tot. La gent cosia, tallava... Sí. No era l'actor que fa d'actor, és a dir que... No, tothom participava de tot. O sigui, tothom era partícip de tot. Per això era important estar allà, no? Perquè, esclar, també la foto i també l'escenografia i el grafisme, perquè hi havia després, quan ja es tenia de decidir, també amb el grafista, amb el Cesc Espluga, es decidia quin color tenia l'obra. Fins i tot això, no? Els programes aquests llargs, antics, tenen un color, i aquest és el color que estava decidit per tots els que havien estat treballant allà, de dir quin color té. O sigui, tot estava pensat, no era perquè sí, no? I bé, però bueno. Parlant de color i blanc i negre, no sé si és un comentari teu, que tu quan vas passar-te el color, vas decidir continuar fixant el procés en blanc i negre i l'espectacle en color. És així? No sé si sí, no, perquè el blanc i negre, el color en fotografia, no ha estat mai ben inventat, no s'han inventat del tot. I jo sempre cap al final, quan ja venia el digital, que era color, bàsicament, i que també es pot passar blanc i negre, però el color, tenies el color, per mi que ja es veia venir que això vindria, no van posar les màquines digitals, els haguessin pogut treure abans, però no interessava, perquè hi havia el vídeo que filmava en color, en canvi, en fotografia no podies, no? Llavors, en aquella època, el blanc i negre ho feia jo, i dominava molt el que volia fer i com volia ser aclarir aquest, si fosquir aquest. Al laboratori també sempre pensava, això és com el Fabià, no? Una espardenya i un cosdill, i estiro per aquí, i faig per aquí, i feia, esclar, anava i podia saber què volia fer amb la fotografia. El color ja no ho podia fer, perquè llavors hi havia un laboratori amb el qual confiava que m'ho fes, i jo anava cada matí a les 9 a veure les proves. El color feien tot de proves, i llavors deien, no, això més groc, això més... O sigui, que també hi intervenia, però no ho feia directament. Ho feia jo. Després, el blanc i negre, els carrets,
també a la meva època ja es podien forçar, ja hi havia carrets prou sensibles per captar el moment, no? Cosa que els fotògrafs anteriors, doncs bueno, les fotos les tenien de fer posades, quiets i preparades, perquè era impossible. Clar, tu havies de treballar amb moviment. Clar, i llavors la foto, el blanc i negre, podies. En canvi, el color, o els negatius que hi havia, o diapositives, que al principi feien diapositiva, no hi havia tanta sensibilitat, o sigui, amb color era difícil fer una dansa que ballaven, perquè allò se quedava tot bellugat, que no hi havia sensibilitat. A còpia del temps van anar sortint carrets més sensibles, amb el qual podies, fins i tot jo forçava el carret per tal de treure més sensibilitat, i llavors es feia un revelat de forçat per treure moviment, no? Com es fa això? Reforçar la sensibilitat del carrer? Doncs revelant-ho més estona. Major temps. Molt bé. I depèn de quin revelador. Jo el blanc i negre també vaig anar buscant reveladors molt al principi, després ja em vaig enfrontar amb la Cuspid de Paterson, que era un revelador car, venia d'Anglaterra, però que donava molt bon forçat, no? Era una època que em criticaven perquè les fotos eren bellugades, tenien moviment i tenien gra, no? En certa manera. El gra també m'agradava i també ens agradava, diguéssim, el lliure, perquè feia la foto suggerent, no la feia evident. En canvi, venien molts fotògrafs que volien ser fotògrafs i eren fotògrafs, que deien, no, és que la foto es veu el botó i el fil que acusa el botó, però és que no anem a fotografiar això, no? Vull dir, bueno, jo recordo aquella època que em deien, escolta'm, és que amb les teves fotos amb aquest blanc i negre, era un blanc i negre molt meu, com ho havia treballat i preparat i evolucionat i fet. El color després, el verdader color que puc tenir és quan ja ho vaig fer en digital. Que clar, tenim imatges a l'eBay, no? On això té molta importància, recordem. Vas tenir alguna càmera favorita? No, vaig començar amb Pentax, però després em vaig pensar, perquè va venir una turista i em va, quines fotos més maques, no sé, i em va dir, bueno, mira, perquè tu, la càmera, et compro la càmera. Dic, molt bé, és que ho prendo. I pum, ràpidament, i llavors em vaig passar a Nikon. O sigui, l'únic que es pensa que la càmera fa les fotos bones. Però a vegades, no sé, encara que ets tu, després amb tot el procés de revelat, però a vegades, no sé, l'objecte te sents més còmode o... Sí, no, Nikon tenien les màquines més professionals de Nikon que van anar sortint i es vaig anar gastant i cada vegada tenia la... No sé ara quin model, perquè jo ni sé el model, no ho sé, és igual perquè no m'ha interessat mai la fotografia, però era una càmera. Home, ara les Nikon digitals, les últimes, sempre treballaven dues màquines, no? Perquè està el moment on una tenia tele fins a quasi normal i l'altra triangular, una mica més. Amb els dos feia, o sigui, jo amb un punt podia fer un retrat i amb l'altra màquina un espai sencer. Sempre portar-la, no feia servir trípode ni... Com? El trípode feia servir o...? El trípode de vegades ho feia servir amb els muntatges de Madrid, perquè on vaig començar després va ser Madrid, i amb el Gómez vaig començar quan estava a l'Espanyol, i després amb el Massillà, que vaig fer. Esclar, jo vaig tenir la sort que amb molts he fet com el lliure, vull dir, el Clàssico vaig començar des d'un principi tota l'època amb Marsillac. A l'Abadia vaig fer tota l'època Gómez. I el Centre Dramàtico després, quan ja va venir el Pasqual, doncs tota l'època Pasqual, i després encara hi vaig estar-hi més. I l'Odeon també, vaig fer tota l'època, bueno, no des d'un principi, naturalment, però esclar, jo vaig treballar sempre pel director que em contractava i feia les fotos. Aquestes fotos també estan una mica
retocada en el sentit de fer més arquejat, més... És que en digital es pot fer tot, tot. Ara ja no cal, vull dir, digital... És el que em deia un dia a la Núria Espert, que va presentar el seu llibre, un totxo gran, i jo estava allà a la presentació, i llavors em va dir, és que, esclar, les fotos d'arròs no pots creure amb el que... Perquè, esclar, sempre és molt millor la seva foto que el muntatge. I dius, mira, bueno, sort que les retoco i que faig que tot quedi bé. Bueno, això ja és l'abril aquell, a Pere IV. Tenim també fotos de Roberto Zucco, és a dir, que és sortir de Gràcia i entrar aquí en aquesta casa abans que fos el de Teatre Lliure. Com recordes entrar aquí, en aquest nou espai? Bé, molt estupendo, no? Perquè era una mica dir... Esclar, vull dir, és un espai més gran, és més d'això, llavors el Zucco d'aquí... Jo crec que és un muntatge que estava molt bé i que no se li va tenir molt de... Perquè, esclar, aquí el Zucco, a part del Pasqual, hi havia Frederic Amat, i després el Zucco és un muntatge que amb el Pasqual, i amb altres també l'he fet, però amb el Pasqual l'he fet per diferents llocs. Ho va fer-ho amb uns russos a Venècia. Mira aquí la Emma. La Emma sempre ha sigut un muntatge, i l'Orella. I vaig fer-ho a Madrid, a París. Hi ha muntatges que us he fet amb molts, el mateix muntatge, amb molts jocs, com diguéssim, el gran muntatge del Público que s'ha fet per tot arreu i jo també he anat a fer-ho. Però era un muntatge perquè era com un actor aquí, un autor poc conegut, veus, aquesta té massa color, això no. Era com més gris, no? Potser ara aquí vist projectat... Sí, depèn també de la pantalla, això també canvia. Sí, això canvia molt, depèn de la pantalla. Llavors la majoria de gent a les oficines, quan reben les fotos, el miren en pantalles molt contrastades, que són pantalles pel grafisme, pels textos, no per les coses d'art, no? Llavors una mica s'hauria de mirar en quina pantalla es mira, no? Perquè després, esclar, resulta... Això mateix aquí té un contrast que no tindria a la pantalla que jo treballo. I que llavors dius, bueno, jo quan dius, ojo, que potser m'estic equivocant, doncs aviso que m'equilibri la pantalla i que estigui segur que aquella pantalla està equilibrada, perquè totes les fotos s'haurien de mirar amb una pantalla equilibrada i no en qualsevol pantalla, no? I després el resultat és veure que les fotos que deixo per bones, si després les veig impreses o ampliades, estan bé. No estan... Bueno, és igual. Et va costar una mica adaptar-te al nou espai? Vull dir, Gràcia té unes dimensions, té una familiaritat, és molt íntim, la proximitat amb el públic, ja coneixies tots els angles, tots els racons, sabies d'on col·locar-te, sabies... I després passar aquí a la Fabià, que és una sala que és diferent. No em va costar gens. El Gràcia no té angles, perquè Gràcia és tan petit que el problema que té és que puguis tenir perspectiva de les coses. I que, a més, en aquell moment, ara en el digital, pot ser unes fotos, moltes fotos estan enganxades perquè al darrere no sigui un fantasma, que no tingui cap detall. És perquè, esclar, la màquina treballa amb objectiu tot obert i no té profunditat de camp de foco. Per tant, amb el digital sí que moltes fotos són 3 o 4 fotos, perquè, esclar, avui en dia amb la màquina tens un punt que allà et foca allà on vols, no? Llavors, en un moment, feia clic, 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 corria el punt i tenia 3 fotos. Sabia que aquelles 3 fotos s'ajuntaran, no, després, perquè no, ni jo m'he mogut, ni ells s'han mogut, és
Llavors tenien foco tot. És com molts al fondo, no? Tenia molts fondos, perquè acostumats amb el Fabià, que era important que l'escenografia es veiés, perquè l'escenografia era important. Ara ja no hi ha escenografies, però bueno. I llavors, doncs, esclar, és una mica que el fondo no quedés negre. Perquè, esclar, ja venint dels grecs, la deessa que anava de blanc i tenia un cenital, un foco gran, i les bruixes negres doncs estaven al fondo. Tu feies una foto o cremaves la deessa o feies una foto per les bruixes, no? És un exemple bastant clar, és a dir, faig una foto per les bruixes, faig una foto. I això abans no era molt possible, però bueno, ara sí, ara és fàcil fer fotos. I així això va canviar? No, perquè entremig vaig anar treballant, vaig ser conegut per Europa i vaig anar fent fotos i la majoria de llocs, no hi havia llocs com el Lliure, no. Tots eren teatres, es deia a vegades amb un trípode, si tenia d'estar en un platea i un escenari, doncs ja sortia més a compte plantar un trípode perquè tampoc em tenia de moure, no? I aleshores tot això era amb trípode i tenia, bueno, mira, molt més fàcil, pam, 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 anar fent, no? I l'emoció? De dir que... Com es capta l'emoció en una fotografia? Tenim una imatge preciosa. Doncs que allò que deia, anar-hi molts cops i que un cop el lector estigui emocionat. Després també hi fa la llum, hi fa el retocar-lo, ho fa, vull dir, però quan veus una foto que dius, mira aquí, no? Ara l'aclareixo una mica, l'enfosqueixo, doncs faig, com ja deies, faig un quadre, no? Faig una pintura que està tot pensat, no? Clar, hem trobat això. Mira aquí la llàgrima, això és veritat. Jo ho sé. Jo vaig estar a una de les funcions i jo recordo aquell moment. Sí, això és veritat. El que passa, veus, aquí també està retocat perquè la gota es vegi més, perquè, m'entens? Per donar-li... Però com vas fixar que estava això ahí? Perquè això és tan subtil. De vegades fotografies i després a vegades pots tenir la sorpresa que tu mires bé i dius, home, aquí, no? Però vull dir que també, esclar, ho veus, no? Jo recordo l'actuació de l'Anna en aquell moment i ella no sabies que estava plorant. Perquè no havia canviat ni el to de veu, ni res, i si no t'hi fixaves molt, no sé. Potser no plorava cada assaig ni cada representació, no? Aquest dia va ser així, no? I llavors, doncs, esclar, jo ho veig més perquè treballo en un tele, o sigui, ja veia això, no veia des del públic tot, no? Mires i dius, ostres, pam, no? I ja està. I fins i tot, doncs, el foco aquí, on t'interessa. Sí. Clar, quan vam trobar aquesta imatge, per mi va ser molt especial, perquè a mi em va portar directament aquella nit, aquella funció en aquell moment. O sigui, he viscut aquell moment a través de la teva... Sí, no, això també és el que m'agrada i vull, no? Ostres, i va venir com una llau de records. Com moltes exposicions que vam muntar i tal, com la gran del Centre Dramàtico, que hi ha un catàleg gran, doncs no posar fotos molt grans, impressionats, sinó que hi càpiguen molts muntatges, perquè penses, qui ha vist aquesta obra, ara la recordarà. O sigui, donar molts records, no 4 fotos, sinó moltes fotos. Després també estic conscient que és una mica de trampa i tampoc vull ser fidel al muntatge, i ho soc, tot el que puc, que després la gent, en lloc de recordar el muntatge, recordaran la foto. Entens? És això. Ara recordaràs aquesta foto. I redonarà el record del muntatge, però també a través d'aquesta foto. Això de la imatge és molt... Jo ho tinc molt present. Que potser domina massa, no? La capacitat de l'ull de... No, vull dir, és com... Al fi i al cap, això és quan després
la foto, quan tu l'agafes, i sobretot amb uns negatius i tal, tu t'emportes una cosa. Després l'has d'elaborar i després has de mirar. I això vol molt de temps, vol fixar-se i tal. Doncs que jo sóc apassionat, no dormo ni menjo, però vull dir, estic allà amb allò, no? Dius, ostres, això, aquest moment, i no ho sé, vull ser fidel a el que són les coses, no? Per això tinc ganes de tot el que falta, perquè els negatius aquests que tinc jo a l'arxiu no es faran servir mai més, ja no hi ha ampliadors. Esclar que es pot escanejar, però vull ser jo que ho escanegi, perquè soc jo que trobo aquesta imatge. Però potser la diferència respecte a altres fotògrafs és la teva estima pel teatre, és a dir que... Sí. Home, el meu pare és escriptor i de petit ja anava al teatre, no? Anava als teatres de llavors, el Romea, el Camps, que van fer, i després, no? Però de petit sempre he tingut una relació amb escriptors, no? Jo vaig tenir una sort de la infància, no? Vivia en un pis molt gran, aquí a Mare del Pilar, era un pis que donava la volta, i la meitat hi havia el meu tio, que era pintor, que era restaurador de quadres, i allà venia que explica el Pasqual, diuen la guerra, no, perquè la guerra jo no havia nascut, però que esclar, molts quadres importants que ara estan als museus passaven per allà perquè els restaurava. Hi ha una Puríssima de Zurbarán que està al Museu de Montjuïc, que allò la tenia al menjador. I, esclar, jo vivia al Palau de la Música de petit, quan era superat, cantava l'Orfeó Català. Sabia música, feia solfeig. No sé, tenia totes les coses per dedicar-me a això, no? I llavors també el meu pare era... Bueno, ell era corrector, molt amic del Pere Quart, i amb aquests us veia sovint. Carla Riba, que no l'entenia gens, però esclar, hi havia uns valors, no? El meu pare tampoc escrivia, feia poesia, però va fer alguna cosa de teatre, amb les burquetes, però d'aquella època no. Però esclar, tinc aquest passat, i és important els passats. És com el llibre, l'important és el Fabià. Si el Fabià no hagués fet unes arrels, això no estaria. I això és així. Vull dir, en el sentit de que, clar, el passat és important. La infantesa, l'educació, el context, l'educació dona certa sensibilitat, no? Clar. Tenies una mirada molt propera a el que estava passant. Sí, no, coneixia les pintures, coneixia tal, vull dir, i coneixia la música, bueno, cantava. Que només la fotografia va ser un accident, una manera d'expressar-se. Sí, no, llavors, esclar, jo tirava més per la pintura, que és el que podia fer, no? Però, bueno, tampoc, esclar, no, tampoc anava gaire bé, perquè tampoc havia... En certa manera va ser una mica el lliure començar a tirar més per la fotografia, no? Tampoc la fotografia artística és com fer fotos per fer fotos, no sé, també està bé, no? Naturalment, però a vegades la fotografia sempre jo la veig aplicada a alguna cosa. Un bon fotògraf, aquell que amb el camp que treballa està especialitzat i fa allò, no? I dintre la fotografia creativa, doncs també la fotografia al carrer, la fotografia que té un sentit, no? La fotografia d'estudi, com posar un bodegó i tal, i fer-li una foto, no ho trobo, bueno, molt bé, però bon il·luminador, el que tria, l'estil, però jo veig més la fotografia com una cosa que passa, no? Sí, bueno, una narrativa, no? Sí, la fotografia narrativa. Jo també és com amb una foto poder narrar un espectacle, no? Vull dir, això és el que es vol aconseguir, no? Jo crec que també vas aportar una innovació perquè retratar, de captar aquest procés des del primer dia
Això no era freqüent, no es feia, no? No existia. Per això, és a dir, que també vas aportar aquí una nova mirada respecte... Sí. També va ser que al principi, que deia també amb la sensibilitat dels carrets i tal, com a camí de nit, fer aquesta foto del pòster, tenia una dificultat, perquè tampoc tècnicament en fotografia podies fer-ho, no? Però l'interès hi era, no? Ara, vull dir, després ja es va anar millorant la part tècnica i va ser més possible fer tot aquest reportatge. Abans, a l'època del camí de nit, la majoria de fotògrafs anaven amb un flaix, cosa que no aniràs amb un flaix al teatre. Però vull dir que, esclar, no sé, és com... I després que també, sobretot, això del flaix i tal, en una fotografia també s'ha de valorar que en una obra surtin tots els sectors, però també surtin tots els vestuaris, també surtin totes les escenografies i surtin les il·luminacions, molt important, pel fotògraf, les il·luminacions. I que per això es feien moltes fotos, per això hi ha moltes fotos, perquè hi ha una foto que diu aquest és el vestuari, no? Jo el més important que he après és la vida. Perquè al fi i al cap, totes les obres, tots els textos parlen de coses que són interessants i que, en certa manera, quan el director les desenrotlla i les explica i el per què i tal, també entens moltes coses, no? És com... I moltes maneres de ser, no? Vull dir, esclar, és com... I quan marca amb un actor es diu per què aquest mira així, no? Perquè es porta ulleres i mira així, no? Però vull dir, a part d'això, que això és una anècdota qualsevol, però també l'amor, el rancor, l'odi, tal. I aprens, esclar, és com... Un pot aprendre més coses de la vida és amb els assajos de teatre de veritat, d'aquests actors, d'aquests directors que els importa el que està fent, no? Últimament n'hi ha pocs. I com notes que és de veritat? Com ho notaves, això? Home, perquè el que explica té una profunditat i explica i tot, i està explicant el perquè de les coses. Llavors ja aprens el perquè de les coses. N'hi ha que no saben ni el perquè de les fotos. Clar, dius, bueno, no, el que he après més és això, de la vida, d'entendre la humanitat. Tenies de disparar molt, cosa que amb els carrets era un problema perquè els carrets gastaves diners, no? Amb digital ara, bueno, tires el que sigui, no? I de cada foto ja dic que en dispares 4, no? Perquè després ho composes fàcilment, sense problema, i sense que ningú noti, i et diu, oh, quin moment que estàs aquí, i dius, sí. Hi ha gent de dansa que estan entusiasmats i et diuen, aquesta foto m'agrada molt, i es parlen d'ells, no? Perquè aquí tinc la cara serena, faig la punta, estic equilibrat, i penses, si tu veiessis d'on surt aquesta foto, clar, perquè el salt sí, llavors agafaves el salt i la punta i la cara, agafaves una altra foto i posaves la cara i, clar, la cara no era d'aquell salt, no? I llavors és com, dius, ostres, clar, dius, com t'ho has fet tu per treure això, no? Doncs mira, fent trampa. Perquè, en el fons, el que ell volia d'aquell salt era aquella foto, era així. Jo no és que falsegés el que fes una cosa que ell no volgués, sinó que era fidel a el que ell volia que sortís, no? És així, el món. Potser l'analògic és més veritat, no?, que el digital. No, però la veritat, és que veus, això és el que jo vull remarcar. La veritat, una és la veritat. La veritat és el que un vol que sigui. Vull dir, que si tu, per exemple, també has arribat tard
o aquell actor del darrere t'ha fet una mueca. Això no és real, no és fer la foto amb l'actor fent la mueca. Llavors tens diverses fotos i canvies l'actor. Aquí, per exemple, potser al seu costat. Ells ballen, això és el Mercat de les Flors o una cosa així, o és a Lió, que també et foto l'estatge a Lió. I quan han d'omplir l'escenari, esclar, se separen molt, no? I llavors, quan no pots fer-ho, doncs a vegades les ajustes. Fas més junts. Però veus això, si un d'aquests, la mà no la té així i la té així, la foto l'hauria de tenir així, no? Per tant, no és fer trampa, és posar les coses com tindrien de ser. O això, potser sí que aquí he juntat una mica aquests, perquè si no feia una foto molt llarga i el pitjor de les fotos, quan la imatge que has de veure, és que al mig hi hagi un negre, no? L'arxiu tinc caixes de negatius que ara puc fer la foto com tindria. Fer cap és com el cartell que vam dir al principi, no és fer trampa. És que nosaltres volíem fer aquesta foto i no hi havia digital, no es va poder fer. Ara hi ha digital i es pot fer. I això és la guia que tenia el Cesc Espluga, grafista, i jo de fer, no? Doncs al final amb digital es pot fer. No és que falsegi res. Això és com aquells que diu és que la foto no ha de ser com és. No, això és mentida. La foto ha de ser... Jo coneixia el Bregolí, que era fotògraf d'esports, perquè vaig tenir una botiga de fotografia, amb el qual també aquí vaig aprendre molt de poder tenir materials. I em deia, no, és que nosaltres a l'estudi tenim tot de pilotes, no? Pilotes. I llavors, amb el digital, això era molt al principi, no? O a vegades s'enganxaven, no? Llavors, la pilota, quan al gol, poden posar la pilota com entra a la porteria. I això és mentida, perquè la pilota ja va passar, ja no hi era. Però esclar, ara, és mentida això, es pot fer? Clar que es pot fer. Vull dir, tu el que representes allà és el gol, no representes que la pilota anava a una velocitat que era impossible que esperés, no? En realitat és tornar al comentari que has fet abans, que la teva fotografia està al servei d'una altra cosa. És a dir, no té un valor per ella mateixa, sinó l'important és que expliqui un moment, que expliqui una narrativa, que fas el possible, perquè això expliqui el millor possible. No? És això? És això. A tu no t'importa que la foto sigui bona, sinó que expliqui molt bé. I també que sigui bona, també. Vull dir, això també, evidentment. Que al final sigui bona. Sí, exacte. Però per tu l'important és que estigui al servei de la... Jo soc un narrador. Jo no soc fotògraf, No, ni vull ser fotògraf. Perquè aquests que diuen, no, jo soc fotògraf, dius, bueno, de què? No? I dius, vale, molt bé. No, i a més, a vegades en molts muntatges, si acabes tenint una foto que pugui representar tot el muntatge, estupendo. T'has trobat? No, sí, és clar que a vegades també amb directors com Fabià, etc., els que he dit abans, doncs també és una mica d'anar-hi arribant entre tots. També m'agrada el teatre i la fotografia, i jo com a fotògraf de teatre, que és un treball d'equip. En realitat, part de l'esperit del teatre, que és un procés col·lectiu d'equip. Sí, és un treball d'equip. A mi m'agrada molt treballar amb l'equip. És com al principi l'equip del llibre, però després en cada lloc que vas, una mica, ja procures fer-te parlar amb tots i que s'acostumin, com ja estaven acostumats al llibre, a veure'm per allà al mig i... Que s'acostumin a l'escrit. Jo soc un escrit. A vegades amb uns muntatges, aquests pijos que feia per Madrid, ja deien un que vendrà al Ros, que és un fotògraf muy caro, no?
Clar, llavors, doncs que era caro, em podia posar per tot arreu, no? I era caro perquè jo volia dedicar-hi molt temps. O sigui, a vegades en producció és com aquella cosa de dius per fer aquesta feina bé es necessiten tants dies, tantes hores, i tant de ser-hi. I això val uns diners. Llavors, aquella època, al principi del llibre, no sé què vivíem, perquè diners no n'hi havia. Vull dir, érem una cooperativa i al final de mes ens repartíem la taquilla, no? Perquè no teníem ni subvenció. Vull dir, però doncs que vivíem al lliure, menjàvem al lliure, dormíem al lliure. Hi havia gent que dormia al lliure allà, i l'endemà ja estava allà. Però fer fotos, fer qualsevol cosa, vol un temps. O moltes feines de fora que et diuen, bueno, pressupost, mira, o hi ha tants viatges, tants hotels, tot això, o a mi no m'interessa fer-ho. Perquè jo per anar unes hores allà i fer 4 fotos, no. I fer fotos era fàcil, no? Que també es pot fer, anar-hi un dia i fer-les també es pot fer. Però a mi m'interessava anar-hi més perquè tenia més relació amb tota aquella gent, sobretot equips que tenien humanitat, no? I llavors anava allà, i eren amics, i fèiem i tal, i molt bé, ja està. Molts d'aquests, per llàstima, s'han mort. És el que deia la Colita, vaig llegir, que deia es que ya no me quedan amigos, porque todos se han muerto. La Colita té la meva edat, vam néixer el mateix any. I todos se han muerto, doncs sí, bueno, no sé. Així com nosaltres vam fer un teatre, els que d'ara doncs fan un altre teatre, jo què sé. Fabià feia màgia. I llavors, perquè tenia ofici per fer-ho, no? I llavors, esclar, a l'espai del llibre, normalment l'escenografia era d'ell, el vestuari d'ell, no tan sols d'ell, sinó que l'havia cosit ell, també hi havia gent que l'ajudava, no? Però ell anava a comprar les robes, i anava als encants, i això hi ha imatges que als encants anant a buscar robes, perquè també tenia de ser barata, no? I el cosia ell, i feia el figurí, i després ho feia. I llavors, esclar, sortia tot això allà i dius, ostres, és màgia. No és que sigui màgia, és que hi ha una persona sàvia que ho ha sabut fer. I és una mica. Clar, al lliure, la gent ja només anava pujant l'escala a veure com serà avui, no? L'espai, com... No sé, home, va ser una època agradable i va ser estupendo. Jo he viscut al teatre, a la sala d'assajos, perquè, esclar, tot el que feia fora, a Madrid, jo a l'estrena no hi anava mai, ja no hi era allà. Tot eren només assajos. I a vegades el bo de l'assaig, a part de veure com el director explicava el perquè de les coses, eren, doncs, després, un cop pausa, el dinar, tal, doncs dinaves amb els cantants més importants, amb la gent que realment tenen una cultura i un saber que dius, ostres, aquest tio, aquest sí que, bueno, és humanament, és com... I expliquen les coses. Jo callava, no? Perquè tampoc no tenia tant per explicar, però ells explicava molt què és el que jo volia escoltar. Això, al principi de l'orquestra, tampoc sabíem que l'orquestra tindria aquesta importància. El Fabià ho sabia, però els altres deien, mira, una orquestra, no sé què. I després, esclar, la gent anava més a l'orquestra que al teatre. I era molt important, és que era molt important l'orquestra del llibre, i era molt coneguda i tocaven molt bé. Home, tots aquests són solistes, no és qualsevol cosa. I llavors vaig començar
els primers carrets els tenia arxivats per número, per carret que anava fent. Per tant, els primers sé que van amb ordre. Després ja eren tants que ja no, cada concert ja es feia. I després jo no tinc tots els concerts, perquè aquí ja no hi va haver-hi, el Fabià ja no hi era gaire, i no hi havia diners per l'orquestra, ni per la dansa. Això no, al teatre hi hem de comprar un foco, i bueno, molt bé, doncs, escolta'm, l'orquestra se'n va anar. Clar que llavors també el Pons va marxar a Granada i tot això. I aquesta és la primera foto que vam fer, que era l'època de la senyoreta Júlia. Per moltes fotos pots veure l'època pel decorat que fan, perquè, esclar, l'orquestra tocava els dilluns, que era descans de companyia, i llavors es veia on eren, no? Llavors, els primers dies, i de tant en tant, vam fer fotos d'assaig, que també m'agradava molt, perquè jo també vaig treballar molts anys a la JONDE, la Joven Orquestra Nacional d'Espanya, i anava a les gires, també anava molt bé, perquè anàvem per Rússia i tal, i veies la gent, els músics d'allà, pobres, amb uns instruments, i llavors ja ho vaig fer-ho per muntatges, i algunes vegades ho guardava. Tampoc no... L'arxiu tenen caixes, com aquesta, que gastava molt paper, tenen caixes, i a l'orquestra és més aviat sobres, no? I llavors moltes coses, no sé, aquesta també era una cambrera, havia estat molt al bar del Lliure, aquesta noia. Per això també vaig fer la foto, que és mira, i el Xavi Clot, que va ser aquella època, el Xavi Clot, que és un dels que s'han anat a la muntanya a fer de pagès, doncs, però també perquè s'ha jubilat. I llavors aquesta època de les llums eren uns pots que dèiem, un pot de llauna amb una bombeta, i tenies de fer anar més llum, menys llum, un regulador a mà, no? Llavors, com tenia el pols de fer-ho que no es notés. Quan venia el Pasqual, que era el primer que va sortir anant per fora, i vam fer una hija de l'aire amb la Belén, el Maria Guerrero, va ser potser el primer que vaig fer a Madrid, llavors ell només va fer aquest muntatge, i explicava, home, tenen una màquina que està tot programat, tu només comences, apretes un botó i la llum, clar, la llum, a partir d'aquestes màquines, la llum canvia constantment. Tu no et dones compte, però la llum està canviant. Sort que les màquines actuals ho van medint, no? Perquè si no, aquella època que també tenia de medir la llum i focar era com una cosa. Llavors hi ha muntatges, ara per acabar el que et deia, que no sé ben cert si són aquest concert o no. Cap problema. No, ja. Per això jo t'ho vaig dir un dia per telèfon, que el Lluís Vidal, que era un dels... Hi havia 3 fundadors de l'orquestra. El Lluís Vidal, que era un dels capitans, no? Junt amb el Pons, i l'altre, no em recordo mai, que era més discret, tocava clarinet, em sembla. Aquests directors, l'important és que eren generosos i procuraven que tothom pogués estar a gust. I això era molt important. El Patrici era molt generós, i el Fabià també, perquè ell, i el Mario també és generós.